Categories gramaticals. Són les diferents classes de paraules que s'utilitzen en una llengua. Avui veurem les conjuncions. Són nexes que enllacen paraules, grups de paraules o oracions. Diferenciem dos tipus de conjuncions, coordinades i subordinades. Les coordinades enllacen elements iguals. I les subordinades indiquen que una oració depèn de l'altra.